l'hort de Cal Cerdà ha tornat a plantar pastanaga. Les veus diuen que al Vallès Oriental no hi ha bona terra per cultivar-les, però l'experiència de fa 2 anys assegura que les pastanagues de Cardedeu són ben bones. Tothom diu que no és gaire terra de pastanaga perquè hi ha molta pedra i es fa més al Maresme, que és terra més fina i creix molt millor, creix més recta i més ben feta. Però aquí un any em van fer, ens va sortir bastant bé, i aquest any hem tornat a provar. Què passa? Que tothom de per aquí, tothom la té molt creuada. Tothom et diu que no va bé, i mira, aquest any l'hem sembrat i veiem què fa. No surt tan bé com el Maresme, diguem, tan recta i tan ben feta, però era molt bona, era boníssima. I aquest any això, ho tornarem a provar i n'hem sembrat bastanta, o sigui que anem a tope. En Quim, en Marçal i en Marc són els 3 membres de l'Hort de Cal Cerdà. Els seus productes ecològics es destinen a fer cistelles als restaurants de proximitat, a algunes botigues locals i també a la cooperativa de Cardedeu Autosuficient. Ara treballen 12 hores al dia per cultivar melons, síndries, pebrots, moniatos, mongetes, bledes i un llarg etcètera, per tenir una collita sempre de temporada.